El 24, 2, 4. Per segon any consecutiu, l'Esplai Municipal de La Palma, més conegut com la Peti, va organitzar per aquestes festes de Sant Isidre una nova edició del Mercat de Calaf. Una multitudinària trobada que fa més de 20 anys se celebrava al municipi, fins i tot molt abans que moltes de les festes populars que es fan actualment, on es muntaven paradetes de tot tipus i es guanyaven premis tot participant en els diversos jocs que s'organitzaven. Era una festa que gaudia de molta popularitat entre els palmerencs i palmerenques. De fet, molts dels jocs que es duien a terme fa 20 anys en aquest mercat de Calaf es van tornar a organitzar, com el pica-cigró, el lloc dels vaixells, els dards, els soldadets, el bingo o el famós concurs de pastissos, amb el lliurament de paneres als premiats, on van col·laborar els comerços locals. El seu naixement va venir lligat a la campanya econòmica que es va generar des de l'Esplai per poder fer front als pagaments contrets amb la petita masia. Va ser, originalment, una de les festes més vives i populars de La Palma i per això els monitors actuals de la Peti van decidir, ara fa 2 anys, tornar a celebrar-la per donar-li més vida a les festes de Sant Isidre i així recaptar fons per a les colònies de l'Esplai, per a cobrir beques i, en definitiva, per finançar la compra de material i les activitats de la Peti, que torna a funcionar al municipi des d'ara fa 9 anys. Una festa popular carregada de nostàlgia per als anteriors organitzadors, avui dia ja pares i mares de família, i una ocasió perfecta per divertir-se a les generacions més petites de la societat palmerenca. Tot apunta per la seva acceptació popular que aquest mercat de Calaf serà un acte més dels celebrats al municipi. Per aquesta ocasió, l'horari es va allargar, celebrant-se la tarda del dissabte 20 de maig i el matí del diumenge 21, que a més, va comptar amb un menú econòmic per dinar i sopar, actuacions i música en directe. Oh, yeah.